Ell havia treballat en els camps d'arròs. Va recordar quan era petit i feinejava amb el pare, un dels tants colons que s'esllamaven treballant aquella terra, que no es podia dir que fos ingrata, però que demanava tanta feinada. El seu pare sortia de la barraca encara de nit i tornava amb els mateixos estels que l'havien aixecat. Li va semblar veure'l en la gran laixada, arrabassant les parts altes, i es va veure a ell mateix ficant els terrossos al cabàs. El pare els hi feia buidar els tolls per anivellar el terreny ple de basses pudents, que quan es remenaven desprenien una fortor que marejava. «Mai no faré com mon pare», s'havia promès de menut, esquitxat de fang amb les mans fetes malbé, el cos ple de picades, l'esquena desfeta, cansat. Però després de tant tràfic, enmig d'aquell fanguissar dels basals, sorgia el miracle dels granets que acabaven sent blancs. No li agradava gens fer d'arrossaire, amb el gos sempre vinclat, patint les inclemències del temps. Ell no era com els joncs, que es deixaven amoixar pel vent, el sol i la pluja, que s'adaptaven. No, l'August era dels que prenia el comandament i manava. Si de cas, ja s'hi avindrien els altres. Més d'una vegada havia pensat a cremar els arrossars perquè el pare es havia obligat a fugir a una altra banda. No, no tenia mare. Va morir quan ella encara gatejava. Deia la gent que un mal lleig se l'havia endut. Si haguessin marxat, s'hauria estalviat enamorar-se de la Mariona. Es va omplir de sac el vaset de porcellana que Emilio havia tingut la amabilitat de deixar-li i se'l van passar d'un glob. Sí, tant de bo els hagués calat foc als arrossars. I de nou, no va poder evitar que li caiguessin unes llàgrimes.